Els fets van passar a quarts de 9 del vespre a l'altura del número 1 del carrer de Tamarit, a tocar de la ronda de Sant Antoni. El jove Soni Ova, un ciutadà filipí de 32 anys i veí de Cornellà de Llobregat, va morir per ferides d'arma blanca que presumptament li hauria causat un compatriota seu. El difunt, l'agressor i una noia també filipina havien estat prenent copes durant la tarda a la barra d'aquest establiment i es van discutir. Han estado viviendo y luego se ve que el chico que estaba con la chica se ponía a discutir con el otro chico y después se ve que salieron, cogió el chico del que estaba con la chica, cogió una botella de cerveza, salieron para afuera y ahí ya no sabemos lo que pasó. Es desconeix si, a més de la víctima mortal, algú més va resultar ferit, però els investigadors dels Mossos d'Esquadra busquen l'altre home com a possible autor dels fets. Els agents es van endur 2 caixes d'envasos de cervesa per intentar trobar les empremtes del presumpte agressor.